que hi ha moments que són per mi a vegades molt difícils i alguns a vegades són més fàcils. Hi ha coses que entenc i hi ha coses que jo no entenc com a persona discapacitada. Some days I see the shore, sometimes I don't know where to go. Hear them knocking at my door, tonight you know it's not too late. Des de fa 12 anys estem pendents de canvis legislatius que concretin els drets reconeguts en la Convenció sobre els drets de les persones amb discapacitat en matèria de capacitat jurídica. Tanmateix, si avui tinguéssim ja en vigor aquests canvis legislatius, que per cert, en el cas de l'estat espanyol estan a punt d'arribar, sabríem fer-hi front? Sabríem els professionals donar suport a les persones respectant els seus drets, la seva voluntat, les seves preferències i en un marc de drets humans? Fins avui, de fet, fins a aquest projecte iDecide, no tenim uns manuals orientats als professionals de base perquè aprenguin a donar suport en situacions reals a les persones per exercir la seva capacitat jurídica, el seu dret a triar i, per tant, per maximitzar la seva dignitat. M'agrada el cos de suport perquè m'ajuda a intervenir els gastos i els meus interessos. Aplicar la metodologia iDecide implica canviar la manera en què els professionals ens relacionem amb les persones a les que oferim suport. La relació és molt més horitzontal i molt més oberta. Qualsevol problema que hi ha, ràpidament me solucionen els problemes que tinc. Bueno, està molt bé de preu. De diners de butxaca perquè tu puguis agafar el transport i puguis anar a dinar quan tu la vulguis, està a la teva disposició. Parlem una mica de la factura. Com et va Fi-Network de telefonia mòbil? Bé. Et va bé? Et funciona bé? Va ràpid? Sí? Sí. iDecide dota d'eines als professionals perquè puguin dur a terme la seva praxis de manera estructurada i oferint un suport adequat a les persones. Doncs he demanat amb el Ferran una bateria externa i ell m'ha trobat una. I ell m'ha dit que me la demanaria perquè jo no soc de comprar coses ni per internet ni per res. Amb els materials de l'iDecide hem intentat fer aquesta primera passa amb una metodologia. Què proposem per fer realitat aquests valors? I amb exemples concrets per superar algunes de les dificultats que sabem que es donen en la vida real quan volem que les persones amb discapacitat intel·lectual, psicosocial, problemes cognitius de qualsevol mena, afrontin el repte de dirigir les seves vides. Aquesta eina, que hem treballat amb socis de diversos llocs d'Europa i, per tant, amb diverses perspectives, ens serà molt útil a tots els professionals de Suport Girona. Però creiem també que els materials formatius en els que hem treballat poden ser d'una immensa utilitat per totes les organitzacions que estan ja donant suport a persones amb discapacitat i no parlo només de les que ho fan a través de sistemes obsolets de tutela. Perquè en el model en el que entrem, per aplicar la Convenció, la persona ha de trobar el suport en el seu entorn natural i sovint triarà com a persona de confiança, com a persona per gestionar el dia a dia, professionals del seu entorn immediat. Aquests han de conèixer perfectament aquests fonaments i aquesta metodologia, perquè si no, no seran capaços sols d'averiguar totes les possibilitats en les que es vulneren els drets humans i que han de superar. Per això aquests mòduls formatius que ja estan a disposició crec que són de gran interès per molts directius del sector social a Catalunya i en el conjunt d'Europa.
m'ajuden molt ara, perquè cada moment que tinc alguna cosa m'entenen ràpidament.